rellevant i el secretari general en donarà doncs, més detalls ha estat que, doncs, tal com era previst en aquest Consell Nacional, hem donat compliment a un mandat que deriva del darrer Congrés Nacional del Partit, que és convocar-nos per un congrés extraordinari de reforma dels estatuts. Aquest és un mandat que vam contreure i compartir en el darrer Congrés Ordinari del Partit, que en el decurs d'aquest temps doncs faríem una reforma dels estatuts. El que hem aprovat, i els en donarà després més detalls el secretari general, és emplaçar-nos, convocar-nos en aquest Congrés Nacional Extraordinari de Reforma dels Estatuts. I després, evidentment, com es poden imaginar, doncs una part molt substantiva del Consell Nacional l'hem orientat doncs, a avaluar quin és el moment que passem i quines són les perspectives de futur, fent una valoració altament positiva del que ha estat la Diada Nacional de Catalunya, amb l'única excepció que abans he esmentat, que es va esdevenir doncs, a Madrid i que hem convenientment condemnat, fer una valoració positiva doncs, de tot el que ha estat el desenvolupament de la Diada i particularment doncs, del que ha estat l'expressió doncs, i aquest èxit polític, organitzatiu i mediàtic, per utilitzar les paraules del ministre Maragallo, del que ha estat la Via Catalana, per el que ha representat l'expressió cívica, democràtica, pacífica, reivindicativa. I que ha estat, en definitiva, doncs, i això ens sembla molt substantiu, una rotunda i radical expressió de catalanitat des d'aquest civisme. I hem intentat doncs, donar respostes a aquella pregunta que doncs, d'una manera molt majoritària, tant als mitjans de comunicació com en diferents àmbits, doncs, crec que planava doncs, la mateixa Diada de la tarda, que era la pregunta de ara què, no? I la resposta que donem des de l'Unió Democràtica de Catalunya és i ara doncs, la política, i ara la política per nosaltres vol dir que són les institucions, que és el Parlament, que són el govern, doncs, que tenen la legitimitat democràtica, els qui han de marcar doncs, l'agenda, el ritme, el timing de tot allò que s'ha de devenir en relació al que és un compromís electoral ferm de Convergència i Unió compartit amb altres forces parlamentàries, que és poder exercir en la present legislatura, poder ser dins 2014 el dret a decidir, és a dir, poder ser consultats. És evident que doncs, en aquests moments també plana doncs, l'expectativa sobre la carta de resposta que el president Rajoy públicament doncs, que faria al llarg d'aquest cap de setmana a la missiva, la carta que va enviar el president Mas, doncs, plantejant la necessitat, la voluntat del govern de la Generalitat, una part molt majoritària del Parlament de Catalunya, que ha de ser doncs, també molt reformada en la Via Catalana, de poder doncs, exercir, doncs, poder votar, en definitiva, de poder fer doncs, aquesta consulta a l'espera d'aquesta carta, si hi ha alguna consideració. Nosaltres creiem que la resposta, perquè que l'haurem, evidentment, de llegir atentament quan aquesta arribi, en qualsevol cas, després de tot el que ha estat l'evolució en relació al dret a decidir, el clam doncs, que d'una manera molt rotunda s'ha expressat la Diada i tot el que és la voluntat molt majoritària del sí del Parlament de Catalunya per poder fer aquesta consulta, la voluntat del govern de la Generalitat mateix, el que no seria, des de la nostra perspectiva, acceptable fos doncs, que fos una resposta que es perpetés darrere de la Constitució doncs, per impedir allò que per nosaltres, Unió Democràtica, Convergència Democràtica, Convergència i Unió i d'altres forces polítiques moltes en l'arc parlamentari és imprescindible i necessari i la nostra voluntat política que és fer una consulta al poble de Catalunya per tal de determinar quin és el nostre futur. Per tant, no entendríem, i aquesta és doncs, en qualsevol cas una reflexió prou amplament compartida per aquest Consell Nacional, que aquesta resposta d'una altra manera es perpetés. En realitat, el que demanem, el que reclamem, és que hi hagi doncs, aquesta voluntat política que sempre ha d'estar doncs, per damunt i ser capaç de transformar aquells impediments d'ordre legal que hi podrien haver o que es podrien esgrimir per tal d'impossibilitar que es fes la consulta. Si hi ha voluntat política, hi ha camins, hi ha maneres, des de la legalitat mateixa, que és una de les qüestions preceptives que ha dit el mateix president de la Generalitat i que comparteix
radicalment Unió Democràtica de Catalunya poder fer la consulta fins 2014 emparada per la legalitat, si hi ha la voluntat política que això sigui així, si el govern de la Generalitat el té, si el govern de l'Estat entén quin ha estat doncs, el clam del govern, del Parlament i d'aquesta mateixa diada, doncs hauríem de ser capaços, des del diàleg, amb els ritmes doncs, que s'escaiguin, de, si és el cas, modificar allò que s'hagués de modificar per tal de poder fer allò que entenem que és prioritari, que és un dret que ens assisteix com a nació, com a país, que és el dret a l'autodeterminació, que ni més ni menys doncs, ens hem plantejat poder exercir dins la present legislatura i a poder ser el 2014 i a més, evidentment, doncs, emparada per la part. Aquestes han estat les reflexions que grosso modo han planat i han estat objecte de debat al si del Consell Nacional, juntament amb tot un altre capítol, probablement doncs, tingui un caràcter aquest més intern, tingui un caràcter més preparat que no tant de Unió Democràtica de Catalunya, com és reformar els nostres estatuts. I per entrar en aquest altre capítol, que ocupat també una part del debat del Consell Nacional, passaria la paraula al secretari general i després estaré, com jo mateix, estaré a la seva disposició per qualsevol aclariment o respecte. Molt bé, doncs, moltes gràcies al president del Consell Nacional. Donaré compte de l'acord que s'ha pres al Consell Nacional en relació a la celebració d'un congrés extraordinari de l'Unió Democràtica per reformar els seus estatuts. Hi havia un compromís adquirit, aprovat en ponència, en el 25è Congrés Ordinari, fa un any i mig, de convocar un congrés extraordinari als 2 anys de mandat d'aquesta legislatura, del mandat del Comitè de Govern, que s'escaien al mes de maig del 2014. El mes de maig de 2014, previsiblement, se celebraran les eleccions europees i, per tant, també perquè des del Comitè de Govern, des de la llista que va guanyar les últimes eleccions del Comitè de Govern, doncs també portàvem el nostre programa electoral, el nostre compromís de convocar un congrés extraordinari per la modificació dels estatuts. Nosaltres avui, com a Comitè de Govern, hem presentat aquesta proposta i, per tant, el que fem és presentar unes dades, les dates més de logística de la celebració d'aquest congrés. El congrés se celebraria el dissabte 22 de febrer de 2014 a la ciutat de Barcelona, una data que s'escau entre aquests 2 anys de mandat de l'actual Comitè de Govern. La proporció de compromissaris seria de 1:15. Recordo que l'últim Consell Nacional, el Congrés Nacional Extraordinari, va ser de 1:25, per tant, voldríem que aquest congrés fos més participat i hi hagués més gent, perquè entenem que la modificació d'estatuts en aquests temps actuals necessiten quanta més participació millor, des del punt de vista de l'aportació d'idees, des del punt de vista de la permeabilitat amb la societat, des del punt de vista també d'una validació prou ampla, amb una base social, una base de militància prou ampla per fer-lo possible. Per la mesa del Congrés hi ha, com vostè sap, una presidència composada per 3 persones. Proposem que així s'ha aprovat que el president fos el Julio Molinario, la Núria Iberic i la Cristina Bosch, de les intercomarcals de Barcelona, Barcelona Comarques i Lleida. Això els hi passaran després els noms de les persones i dels càrrecs. No? Pel secretariat hi hauria una persona de cada una de les intercomarcals i després hi hauria una assessoria jurídica. El lema del Congrés, que nosaltres hem presentat i així ha estat aprovat i consensuat, és, d'acord amb aquests nous temps i amb aquesta necessitat de Unió Democràtica d'adaptar aquests estatuts a aquests nous temps, el lema, com deia, seria transparència, participació i qualitat democràtica preparats pels nous temps. Amb aquesta iniciativa el que volem doncs, és conformar una ponència formada per 21 persones, algunes d'elles pel seu càrrec dependents del partit, la secretària d'Organització, president general, president de la Comissió Jurídica, etc. I després també per totes les presidències de les intercomarcals de Unió Democràtica de Catalunya, i que pensem que aquestes 21 persones poden fer per la pràctica que tenen, pel coneixement del funcionament del partit i per tant per la també lideratge territorial, fer les propostes, fer l'elaboració d'aquests estatuts que permetin amb aquesta permeabilitat i participació que deia intentar construir uns estatuts d'Unió Democràtica doncs, per aquests nous temps, per aquest futur que tots volem que siguin doncs, el més transparents, els més participats en la màxima qualitat democràtica possible. I també finalment donar compte de que s'ha aprovat en aquest Congrés el reglament d'ordre intern per la gestió dels compromissaris i per tot el que és l'estructura i tot el que és el funcionament del propi Congrés. Aquest això està aprovat per una amplíssima majoria i per tant doncs, a partir d'ara mateix començarem
organitzar per convocar i per celebrar aquest congrés tan dinàmic de direccions de cos que els hi tenen. I a partir d'aquí doncs quedem a la seva disposició per les preguntes o qüestions que vostès vulguin plantejar. Sí, sobre la carta del president espanyol, de Mariano Rajoy, a mi m'agradaria saber si anar a parlar de la Consell Nacional d'una mica quina seria la posició d'Unió en cas que la resposta sigui un no rotund, que és el que, de fet, el que s'està insinuant, un cop de porta en aquesta possible consulta. Que cal veure si la carta i començar-nos a pronunciar respecte a la mateixa, però en qualsevol cas un punt del sentit comú que us hauria dit, una mica les indicacions que d'una altra manera hem anat demanant, doncs apunten a que podria no ser una resposta precisament satisfactòria. Davant d'això nosaltres fem una reflexió profunda, que no és el moment d'amagar el cap sota l'ala. No pot el govern central, no pot el president Rajoy fer veure que no passa res intentar doncs, amagar-se darrere doncs, la legalitat. El que estem plantejant no és una qüestió de legalitat, estem plantejant una qüestió de voluntat política. I nosaltres creiem que ens assisteix una part important de la raó, sense tenir veritats absolutes, doncs quan manifestem que hi ha una part molt substantiva del poble de Catalunya, que s'ha expressat doncs, darrerament, quan hi ha una part molt substantiva del poble de Catalunya representat democràticament escollit pel Parlament de Catalunya, que clama pel dret de decidir que el que toca, és permetre vehicular això i si cal doncs, fer modificacions legislatives perquè això sigui possible, doncs creiem que així haurà de ser. No? Però en qualsevol cas, esperarem el que deia la carta, però intuïm doncs, que això pot anar per aquí, en qualsevol cas, manifestar que nosaltres estem on estàvem. Una resposta, una negativa o una evasiva, que de tot podria haver, doncs, en la carta del president Mas, per part del president Rajoy, no canvia el nostre. Nosaltres tenim un compromís amb els ciutadans de Catalunya a través de les urnes, a través del nostre programa electoral, tenim un compromís parlamentari que estem doncs, gestionant des de la perspectiva del govern i dels parlamentaris, que és el de poder fer la consulta al poble de Catalunya dins del 2014. Per tant, aquest és el nostre nord i aquí orientarem els nostres esforços i estem evidentment a l'espera doncs, del contingut d'aquesta mateixa carta, però en qualsevol cas aquesta no alterarà la nostra voluntat política. Perquè el tema no és, insisteix, una qüestió de legalitats, que totes, sense excepció, doncs, són ajustables i que han de respondre doncs, a l'encaix de les voluntats polítiques, sinó que és un problema, insisteix, una voluntat política. Sí, la vicepresidenta del govern espanyol ahir feia, pensava d'alguna manera la resposta de Mariano Rajoy en el sentit de tancar la porta a un referèndum, a una reforma de la Constitució, però deixar la porta oberta al diàleg per parlar de qüestions relatives a la crisi econòmica o una reforma del sistema de finançament. Vostès es conformarien amb un inici del diàleg en aquests termes, seguits el tema del finançament? Ho dic d'una manera que ens entendrem tot. Nosaltres volem votar. La qual cosa no priva de que si el govern central té alguna cosa posada en la taula, doncs evidentment que l'escoltarem i la considerarem. Però en qualsevol cas, no en pot anar això en detriment de quin és el nostre compromís amb els electors, que és aquest, poder dins 2014 poder ser i en una cobertura, si se'n parla l'expressió legal, la legalitat, poder doncs, consultar el poble de Catalunya. Pot ser que hi hagin doncs, ofertes alternatives en aquest sentit, com a persones que som civilitzades, demòcrates i dialogants, és evident que ho considerarem, però en cap cas això pot ser un substitutori del nostre compromís. Insisteixo que ho és amb els ciutadans i això és molt sagrat i fonamental des de la nostra perspectiva. Per tant, estarem a l'espera del que arribi, però jo crec que hi havia un temps per a cada cosa i el temps per al pacte fiscal no va ser precisament el govern de la Generalitat el que el va finiquitar d'una manera molt àgil ara fa escassament un any. No? En qualsevol cas, si fan propostes, les escoltarem, evidentment, les considerarem, però això no anirà, no alterarà el nostre objectiu polític i el nostre compromís. En tot cas, agrairien la proposta del president Mas, que convoca les eleccions flexibles. No hi som, aquí. No podem començar a especular. Ni tan sols hem llegit encara una carta que ja pressuposem, més o menys, però intuïm i crec que no ens equivocarem, més o menys el que dirà el nostre compromís al costat del president Mas, al costat de Convergència i Unió, al costat de les forces polítiques del Parlament de Catalunya, que hem manifestat la voluntat de fer la consulta, és el de poder fer la consulta. I en aquest sentit, no és la primera ocasió que m'ho han sentit dir, nosaltres, com
Unió Democràtica, expresseu la confiança en nosaltres mateixos per poder fer aquesta consulta. I per tant, totes les energies i tots els esforços els orientarem a poder ser consultats, a poder, en definitiva, votar. Res més democràtic que votar per escatir qualsevol dubte. Aquell que els tingui, que sembla que hi ha algunes persones que els tenen, i tothom té dret a dubtar-ho en qualsevol cas, si eren molts, si eren pocs, de manera més nítida, és donar compliment a aquesta voluntat popular, que és la voluntat que volem ser. El president deia fa una estona des d'Arenys que si hi ha una resposta o no en aquesta carta, el que volia fer és que en el debat de política general del proper dia 25 hi hagi un consell de resposta unitària i conjunta de totes les forces polítiques. Comptarà amb el suport incondicional? Radicalment sí. Si algú ha maldat per activa i per passiva, a vegades des de la més absoluta incomprensió, per aglutinar el màxim de forces polítiques al costat del dret de decidir, permetim que ho digui, però em sembla que és una democràtica. Jo crec que ens hi hem fet, a vegades, insisteixo, des d'un punt d'incomprensió. Després hem de dir, no, és que aquests volen aigualir perquè volen que entrin els socialistes, els amigos, allà no. Escolti, absolutament i radicalment d'acord d'estar al costat del president a buscar, si és el cas, o quan torna el debat de política general, doncs aquesta màxima unitat de forces polítiques. Molt bé. Moltes gràcies. Li demanaria que hi hagi, sisplau, doncs, a un tema de vegades que m'ha anat a recurs i que no canviaran el punt de vista. Nosotros desde Unidad Democrática de Cataluña creemos que estamos ante no un problema de legalidad, sino un problema de voluntad política. Y por esta razón, pues estamos a la espera de cuál sea la respuesta, pero si se parapeta tras la Constitución y tras argumentos legales y no recoge aquello que para nosotros es sustantivo, que es una voluntad política de venir de este proceso, de abogado que pueda conducir a hacer una consulta, ello no va a modificar nuestra posición como partido político, como Unión Democrática. Nosotros tenemos un compromiso con nuestros electores, tenemos una voluntad política definida, tenemos un compromiso con Convergència, con Convergència y Unió, con otras fuerzas del arco parlamentario de Cataluña, de poder dilucidar, de poder hacer una consulta al pueblo de Cataluña dentro de 2014 y convenientemente auspiciada, amparada por el marco legal. Estamos hablando, por lo tanto, no de un problema de legalidad, sino de voluntades políticas. Y la voluntad política, aunque escucharemos, por supuesto, cual sea la propuesta que pueda venir del gobierno de España, nuestra voluntad es la de poder seguir el camino que nos hemos trazado de hacer una consulta al pueblo de Cataluña sobre nuestro futuro político. Y después sobre la llamada al embajador de Libania que ha hecho el ministro de Exteriores, después de las palabras que habían un poco dado por el hecho de que Cataluña pueda ser un estado propio, ¿les parece que hayan llamado a nos parece ni bien ni mal, nos parece algo que tendrá el Ministerio sus razones para llamar a consultas, es una práctica no muy habitual, pero tampoco excepcional. En cualquier caso, si nos quedamos con las expresiones del ministro Maragallo respecto a lo que fue la expresión democrática, cívica, bien organizada, etcétera, etcétera, de la ley catalana, ¿no? En cualquier caso, respeto por la decisión que correspondía al señor ministro. Molt bé. Gràcies.